Jo crec que és una bona notícia que es mantingui el batxillerat al Pau Gargallo, però que s'assumi batxillerat artístic i, per tant, ensenyaments artístics en altres llocs de la ciutat i en un lloc concret de la ciutat, que és Sant Roc, que és a l'Eugeni d'Ors, on realment aquesta aposta de dos batxillerats artístics més un d'escènics ha d'ajudar també com a política contra la segregació. Per tant, jo crec que això és una bona notícia. Se suma també a un anunci que es va fer fa unes setmanes o un mes amb el Instituts Escola, crec que també va una mica en aquesta línia, a 3 llocs a la ciutat, i que per tant marquen, jo crec, un cert desgel en la política del govern de Catalunya en quant a la inversió pública en educació. Queda molt per fer. Queda molt per fer. Jo crec que una de les primeres coses, i que amb molt d'encert ho situa la comunitat educativa, FAMPES, és el tema de la planificació. Jo crec que aquí una de les coses que s'ha de demanar, i es pot demanar perquè s'ha fet a altres municipis del país, és un pla estratègic o un pla integral d'acord amb la Generalitat per anar avançant i per calendaritzar totes les necessitats. Perquè aquí una qüestió positiva que es va fer en l'anterior curs, que és augmentar les places públiques de P3, que responia, era una manera de reconèixer doncs, també l'escola pública, realment va generar un efecte, no? amb aquests bolets que realment són pagats i que hem de trobar una solució que és estructural. No pot ser aquests pedaços que anem fent de tant en tant, sinó que és estructural i és aquí on hem d'anar. Jo crec que tenim un departament d'educació amb ganes de posar-s'hi, tenim una comunitat educativa que també està molt formada i està molt compromesa i crec que tenim un mínim consens també al Saló de Plens. I, per tant, es tracta d'alinear les 3 coses. D'encaixar l'escola allà on li pertoca, que és el triangle de l'Estrella, que és el millor lloc, que és el lloc que sempre s'havia treballat i és on funcionarà aquest nou centre. Per tant, jo crec que això, si això ho pot assumir, que entenc que és el projecte constructiu, el propi Ajuntament, això ajudarà, això desbloquejarà i en tot cas, un cop tinguem el projecte constructiu i es demostri que efectivament és compatible, ja veurem qui acaba construint què volem fer i després com ho volem fer. I si ens confonem amb això és quan emboliquem la troca. I això des de la perspectiva d'un govern d'esquerres o d'una força d'esquerres, jo crec que això és claríssim. Què volem fer? Interès públic, els partits hi han de dir la seva, els agents socials hi han de dir la seva, els experts hi han de dir la seva, i després com? En el com hi ha una part que pot ser inversió pública i hi ha una part, evidentment, que pot ser amb la col·laboració també del privat. Segurament en aquest cas a través de la figura de la concessió administrativa, generant un cànon, justificant l'interès públic, etc. Està inventat. Badalona jo crec que abans s'ha dit que havia gestionat sempre molt malament el patrimoni. És evident que ens han passat coses terribles. Una recent, i que l'hem de dir, que és el tema de la Pier. Per tant, no vull fer un discurs abrandat ni un discurs eufòric. Però, com a ciutat, hem excel·lit també en recuperació de patrimoni. I estic parlant en termes històrics, Can Casacoberta, la Llauna, els centres cívics de la ciutat, però fixeu-vos com s'ha fet això, detecció de necessitats des de lo públic i després veure com es trobaven els recursos i com es feien realitat aquestes inversions. Crec que és el que aquí s'ha fet malament i hem confós el com amb el què. Primer és el què i després el com. Aprobación de un presupuesto sin ningún voto en contra, un presupuesto de consenso, de diálogo y, por tanto, apostamos por crear ilusión y por trabajar para los vecinos y las vecinas. Oriol, endavant, primer minut. A veure, ja em permetrà la regidora, però vostès aproven un pressupost del 2019 perquè hi ha unes formacions que decideixen exercir la responsabilitat que vostès no van exercir quan el 2018 van deixar la ciutat sense pressupost. Això és el que va passar. Per això hi ha un pressupost el 2019. Perquè hi ha unes forces que vam posar la ciutat primer, no els interessos electorals o partidistes. Després, nosaltres ens presentem amb un objectiu que és i que té en la reversió de les retallades, no sé quines retallades vam fer nosaltres en el govern, la inversió, per exemple, en l'espai públic, en la via pública, la tarificació social, la participació ciutadana i la recuperació de l'esforç inversor amb obres que connecten, amb obres que fan i teixeixen ciutat, per exemple, plaça Trafalgar, per exemple, Torrent de la Font, al barri de Morera, per exemple, la carretera de Can Ruti.